Agraeixo també a la consellera de la Presidència, Meritxell Budó, que ens acompanyi avui en aquest acte. Com us deia, avui l'Institut Català de les Dones presentem la campanya commemorativa del Dia Internacional de les Dones, que porta per títol Dones i homes corresponsables, amb els hashtags Som 8 de març i Som corresponsables. Les reivindicacions del govern a aquest 8 de març, que commemoren la lluita de les dones per aconseguir els seus drets se centren en visibilitzar i denunciar com la pandèmia Covid-19 ha posat de relleu les discriminacions que encara s'exerceixen sobre les dones. Una d'elles, i molt extensa i greu per les conseqüències que comporten els projectes vitals de les dones, és la sobrecàrrega de feines de cura i de la llar. Aquesta sobrecàrrega dificulta a les dones el seu desenvolupament professional, les seves oportunitats de promoció a la feina i també les deixa sense temps lliure per dedicar-lo a l'oci o a la participació social o simplement a descansar en la mateixa mesura que ho fan els homes, cosa que també afecta a la seva salut. L'objectiu de la campanya és sensibilitzar la població de la necessitat d'establir pactes per la cooperació i la corresponsabilitat en els treballs de cura i de la llar. El vídeo i el cartell es divulgaran a través de les xarxes socials i publicacions en línia i també en paper fins al dia 8 de març. També hem posat a disposició dels ajuntaments el cartell en format editable perquè puguin introduir-hi el seu logo al costat del logo de l'ICD. En tot cas, veiem el vídeo i el cartell i seguidament els comento. Com heu pogut observar, el vídeo de la iniciativa està protagonitzat per un home netejant vidres que reivindica fer net i superar les dades que mostren que encara avui en dia homes i dones, que els homes et dediquen a les tasques domèstiques la meitat del temps que les dones, que només fan un terç del temps dedicat a les cures de les persones i que només agafen un 7% de les excedències per cura d'infants. El cartell és un bodegó d'objectes que visibilitzen les feines d'organització, planificació i execució de les feines bàsiques sense les quals no se sostindria la vida. Des de l'organització de la vida diària dels membres de la llar i l'economia quotidiana, passant per la cura d'infants, la cura de la gent gran o de les persones malaltes, la neteja i les feines de manteniment de la llar. Entenem que la corresponsabilitat és la distribució equilibrada de les feines domèstiques i de les responsabilitats familiars tal com la seva organització, cura, educació i afecte vers les persones dependents de la llar, amb la finalitat de repartir els usos dels temps de dones i homes d'una manera justa i equitativa. Per aconseguir la corresponsabilitat és necessària una negociació o un pacte entre totes les persones de la unitat familiar per pactar qui farà les diferents feines domèstiques i de cura. És important que hi hagi un repartiment equitatiu de les responsabilitats i dels beneficis que comporten. No es tracta d'ajudar o col·laborar, sinó que totes les persones que conviuen han de ser responsables independentment del seu gènere. Moltes vegades és la implicació i no l'execució allò que sobrecarrega. Segons les dades que disposem, els homes se solen moure més en l'execució de les tasques que no pas en l'organització i, a més, eviten aquelles tasques més desagradables o escullen les que volen realitzar i que sovint són les que més valorades estan. Encara en el segle XXI cal desmuntar la idea que naturalitza que la feina domèstica i de cura és un treball que recau de manera natural i en exclusiva sobre les dones. Hem de prendre consciència i educar el jovent en el fet de que sempre que hi hagi o que es creï un nou projecte de convivència, cal parlar o posar sobre la taula un pacte just de repartiment i col·laboració que superi el repartiment sexista i abusiu de les tasques per raons de gènere. Les causes d'aquesta discriminació són l'educació sexista que rebem,
els privilegis dels homes perquè fa el gaudiment del temps d'oci o el fet de ser cuidat per altres, els missatges que penalitzen els homes que surten dels models de masculinitat tradicional, la invisibilitat mediàtica dels homes que són corresponsables, que afortunadament n'hi ha, la invisibilitat i manca de reconeixement social de les tasques de cura i domèstiques respecte al treball productiu de l'àmbit públic i el baix suport del sistema productiu a la corresponsabilitat. Hi ha molts homes que són població dependent i no ho saben o no en són conscients. Els homes corresponsables guanyen en autonomia, en autoestima, en salut, milloren les relacions afectives i la complicitat amb les persones del nucli familiar. Ser corresponsable és positiu pels homes i per tothom. Aquest és el missatge de la campanya que esperem que agradi i que sigui divulgada al màxim. I ara passo la paraula a l'honorable consellera de la Presidència, senyora Meritxell Budó i Pla, que ens donarà més dades concretes sobre la corresponsabilitat a Catalunya. Bé, molt bon dia a totes i a tots. Gràcies, presidenta, gràcies, Laura, per les teves paraules. Certament ens trobem a les portes d'un nou 8 de març i seguim aquí perquè hem de seguir reivindicant doncs, que, malauradament, la igualtat efectiva entre dones i homes doncs, encara no és una realitat en el nostre país i, per tant, cal seguir-nos reivindicant i cal seguir treballant per aconseguir-ho. Estic segura doncs, que ho arribarem a aconseguir, malgrat que ens ho posaran difícil, perquè això representa molt sacrifici i molt esforç del que les dones ja en tenim una bona experiència que els hi pertocaria dur a terme en els homes. No? Primer de tot, doncs, dir-vos que aquest vídeo, certament, doncs, de manera molt gràfica, reflecteix perfectament la realitat, no? Crec que és un vídeo doncs, que ho diu tot, en un moment doncs, resumeix la realitat de casa nostra i, per tant, doncs, crec que està molt encertat i us felicito per la iniciativa. De fet, les reivindicacions del govern aquest 8 de març, en què commemorem la lluita de les dones, no?, per aconseguir els nostres drets, se centren precisament en visibilitzar, com ens deia ara la presidenta, en visibilitzar i en denunciar també com aquesta pandèmia de la Covid-19 ha posat de relleu les discriminacions que encara s'exerceixen sobre les dones. De fet, recordem-ho, durant l'època aquella del confinament domiciliari estricte, que anava doncs, de finals de març fins a mitjans d'abril del 2020 aproximadament, les dones van manifestar que gairebé el 60% eren les que s'ocupaven de manera principal o en exclusiva de les feines domèstiques. I això, malgrat que la presència de les dones a les ocupacions de primera línia, recordem, quan en aquell moment només estaven permeses aquelles feines que responien doncs, a aquells serveis essencials. I, per tant, doncs, recordem, doncs, com us deia, que malgrat la presència de les dones en aquestes ocupacions, en aquests serveis essencials, era majoritària. Un 64% en la venda de productes bàsics, un 86% en personal de neteja, un 80% en personal de serveis socials, un 84% en personal que treballa a les residències per la gent gran i un 70% del personal sanitari i farmacèutic. De fet, això ens ve a dir que els hàbits patriarcals en la distribució dels usos del temps pel que fa a la corresponsabilitat doncs no van variar gaire durant aquest període de confinament, tot i que l'increment de la convivència entre homes i dones a les llars ho hauria d'haver facilitat, perquè estaven tots dos a casa. No? Però no va ser així. La realitat és que no va ser així. Aquesta situació és discriminatòria i hem de denunciar perquè va en detriment dels drets de ciutadania i d'accés al treball de les dones, també la seva carrera professional, el temps de lleure, que hauria de ser exactament igual que el que gaudeixen els homes. I, a més, també per afegir, doncs, això perjudica la salut de les dones i el benestar. Cal que la crisi actual no suposi un pas enrere, perquè el risc hi és, i, per tant, hem de treballar perquè aquesta crisi actual no suposi, com us deia, un pas enrere cap als avenços socials assolits per les dones i per garantir que puguem gaudir de tots els nostres drets.
I aquest és el missatge que transmetem en el manifest institucional del 8 de març i que hi ha darrere de la campanya que incitem avui, que encetem avui i que durarà fins al proper 8 de març, dones i homes corresponsables. Sabeu que el Pla Estratègic per la Igualtat de Gènere del Govern de la Generalitat, que està vigent fins al 2022, anava del 2019 fins al 2022, determina que el govern ha d'assolir la corresponsabilitat plena en la distribució del treball domèstic i de cura de les persones, que cal promoure la corresponsabilitat familiar, la social i la laboral, sensibilitzar els homes i les dones sobre les desigualtats en els usos del temps i sensibilitzar els homes per incrementar la seva dedicació a les tasques domèstiques i de cura. De fet, segons les darreres dades de fonts oficials elaborades per l'Observatori de la Igualtat de Gènere, ens diuen que el 92,53% de les excedències per cura de filles i fills i el 79,06% d'excedències per cura de familiars van ser demanades per dones. Que les dones representen el 88,9%, ho veieu en la primera columna, del total de persones que manifesten que el motiu de preferència de la jornada parcial és per tenir cura de les filles i els fills. I el 86,7%, que ho veureu a la quarta filera, el 86,7% manifesten que el principal motiu és tenir cura de persones malaltes o de persones dependents. En dies feiners, també una dada que és molt significativa i que veieu també en aquests gràfics, les dones dediquen una mitjana de 1,91 hores diàries a les activitats domèstiques, mentre que els homes en dediquen 0,92. Més dades que tenim. Doncs el 60,7% de les dones manifesten que són sempre o normalment elles les que fan la neteja de la llar, el 75% que fan la bugada i el 60,7% que fan els àpats. També aquestes dades ens indiquen que el 41,4% de les dones han indicat que són cuidadores principals de persones amb discapacitat, mentre que les seves parelles només ho són en un 8,6%. Si ens fixem en la població menor de 18 anys, les dones d'aquesta població menor de 18 anys consideren que són elles les cuidadores de la principal població menor de 18 anys a la llar, en un 37% dels casos, i els homes ho consideren en un 8,7% dels casos. Les dades doncs, són molt significatives de com està repartit aquesta no igualtat, sinó en aquest cas desigualtat o aquesta corresponsabilitat que en aquests moments està molt lluny de ser el 50%, que és el que hauríem de voler. No? I per tant, doncs, jo crec que encara tenim aquí molt camp per recórrer, molta feina per fer i per tant crec que és molt important que enguany aquesta campanya la centrem en la reivindicació d'aquesta corresponsabilitat. Avui també voldria aprofitar, doncs, ara que estem en aquest espai, que estem compartint doncs, aquesta estona, doncs, crec que és moment també de recordar que durant aquest confinament es va agreujar també manifestament la situació de tensió derivada de totes les formes de violències masclistes com a conseqüència de la convivència obligada i continuada de les dones amb els seus agressors. Recordem que gairebé es varen doblar les trucades a la línia 900-900-120 al llarg dels mesos de març fins al mes de juliol de confinament i de desescalada, que va ser aquell període en què hi va haver moltíssima més convivència amb els agressors. En general, també és important destacar, pel que fa a les afectacions vers la salut i el benestar causades directament per la Covid-19 o per la crítica situació social derivada d'aquesta crisi sanitària, que aquest empitjorament, aquestes afectacions, han recaigut molt més sobre les dones, com també ens indiquen les dades sobre l'impacte emocional i de salut mental, que també han estat molt més agreujades en el cas de les dones. Sentiments de por, sentiment d'angoixa o de tristor
pèrdua de la qualitat del son, un baix to en l'estat d'ànim, preocupacions, entre d'altres, no? És a dir, també l'afectació emocional d'aquesta pandèmia ha causat molt més estralls en la població femenina. I, per tant, el que us deia al principi, no? Que cal lluitar perquè aquesta situació, doncs, de pandèmia no suposi cap pas enrere en cap dels avanços socials que els darrers anys hem anat assolint pas a pas, especialment a nivell de consciències socials envers la igualtat de tots els drets humans de les dones en relació amb els homes. No? Parlem del dret al treball, del dret a una corresponsabilitat efectiva i paritària, dels drets sexuals i reproductius de les dones, del dret a la igualtat en la presa de decisions, el dret a la salut o el dret a una societat lliure de violències masclistes. No ens podem permetre ni un pas enrere com a societat d'aquests petits passos que hem anat fent endavant al llarg d'aquests darrers anys. Hem d'aprofitar també aquesta crisi que estem patint per consolidar una transformació social de base feminista que talli de soca-rel els fonaments d'aquesta societat masclista i androcèntrica en la que encara vivim i en la qual els homes encara no han après a renunciar als seus privilegis perquè les seves companyes puguin viure amb les mateixes condicions i amb les mateixes oportunitats que ells. Aquesta pandèmia ens ha canviat la vida i com qualsevol canvi també s'ha de viure com una oportunitat i per tant doncs, és el moment també ara d'aprofitar aquesta situació de canvi i d'evolucionar per una transformació estructural on les dones ens puguem desenvolupar en plena llibertat en tots els àmbits de la vida. I fer-ho sense les barreres androcèntriques, sovint invisibles, abans ho comentava doncs, la presidenta, no? La invisibilitat, sovint invisibles però eficaces, sense les càrregues patriarcals que s'entesten, que fem nostres, i sense les pors amb les quals també se senten còmodes en què seguim vivint les dones. Cal pensar en de quina manera podem avançar. Per què? Doncs perquè nosaltres en aquests moments encara ens toca pensar en l'organització de les tasques domèstiques, pensar en l'organització de la cura. Tot això ocupa temps nostre, temps que traiem de la nostra carrera professional, temps que traiem del nostre lleure. I tenim tot el dret com a dones i exigir als homes que facin també la seva part, que amb la meitat és suficient. Nosaltres el que demanem és aquesta corresponsabilitat, aquest 50% en tots els àmbits i estaments de la vida. La pressió que les dones hem viscut durant aquest darrer any ha estat molt superior a la dels homes. Havent de combinar el teletreball amb les tasques domèstiques, amb situacions laborals molt més precàries i també més vulnerables. Per això volem destacar les condicions extremes amb les quals han hagut de treballar les professionals de primera línia d'atenció de la salut, de la gent gran, de l'alimentació o, entre d'altres, tots aquests sectors que han estat serveis essencials. I també volem parlar, i crec que hem d'aprofitar avui també per parlar, de les dones en situació irregular que han vist agreujada la seva situació de precarietat. Aquesta també ha estat una realitat que ha aflorat encara més durant aquesta crisi. Les professionals dels serveis d'atenció a les dones en situació de violència masclista també és important que en destaquem la seva tasca durant aquest darrer any. I de les dones grans, també aquelles que ens han deixat o aquelles que no han pogut conviure o no han pogut gaudir de les seves famílies a causa també de la Covid-19, i destaco les dones grans perquè, com sabeu, la majoria de la població gran és població femenina, que també han viscut doblement aquest aïllament de la societat i aquesta manca de convivència a causa doncs, d'aquestes restriccions d'interacció social que s'han hagut d'anar prenent també per pal·liar els efectes o per evitar els contagis. Cal emplaçar durant aquesta campanya i d'aquí en endavant a tots els homes a fer net i a canviar el dia a dia de les persones que vivim en aquest país. Tots i totes hi sortirem guanyant. Ens calen encara molts buits de març, però estic segura que aquesta campanya que endeguem aquest any farà la feina que té com a objectiu fer, que és sensibilitzar i, per tant, doncs, un cop sensibilitzat, doncs, que els homes es corresponsabilitzin i dediquin el seu temps a compensar
aquests desequilibris que en aquests moments encara vivim. Moltíssimes gràcies a totes per ser aquí compartint aquesta estona, aquest webinar, aquesta presentació d'aquesta campanya que comença avui, i us emplaço a que participeu de totes les activitats que es duran a terme per reivindicar la igualtat efectiva entre homes i dones, per reivindicar el Dia Internacional de les Dones, que serà aquest proper 8 de març.